Bona tarda i benvinguts al primer programa d'actualitat del món que es grava 5 dies abans. Un programa satíric disfressat de programa d'humor. Sí, un programa que es mereixeria un Òscar, concretament un Òscar Mayer, perquè en el món de l'humor ho tenim com aquestes salsitxes, molt cru. Bueno, cru del tot diria jo, però sí, com sigui, seguim aquí setmana rere setmana, no defallim. I exacte, i aquesta setmana no serà una excepció, així que resum de titulars i comencem. Aquesta setmana, el discurs del Pere i del Dani girarà al voltant del nou moviment ciutadà, de la nova versió de Lady Gaga, de la nova edició del Carnaval, de la nova gala dels Oscars i de la nova seu Jocs Mediterranis de l'any 2013. Un programa gravat, disfressat de programa d'informació actualitzada. Sorprenent novetat en el panorama polític municipal en coneixes tots els representants a les properes eleccions. L'exregidor del Partit Socialista, professor universitari i un dels personatges més esmentats en aquest programa després de Toni Mateos, Oliver Klein, encapçalarà la llista del partit Nou Moviment Ciutadà. L'acceptació d'aquesta gran responsabilitat agafa amb els pixats al ventre als representants dels altres partits locals, que es mostren més sorpresos que Berlusconi veient el DNI d'algunes de les seves amigues. Els partits que es troben al govern ja han mostrat el seu disgust amb l'exregidor, exsocialista i exd'esquerres. Els partits de l'oposició estan més callats que un físic nuclear al debat de Gran Hermano. I per la seva banda, els lectors de la revista Cambrils ja han començat a fotre-li canya al nou partit. Així doncs, i amb tots aquests elements, tenim que el nou partit ja està completament integrat al teixit polític municipal. I no parquem el tema de les eleccions perquè la setmana passada el Partit Popular de Tarragona va treure un vídeo promocional que va ser molt comentat. De fet, va ser trending topic al Twitter. O sigui que un vídeo d'aquests que generen debat. Mireu-lo, mireu-lo. Sembla que veient l'èxit del polític i cantant Ariel Santamaria a l'Ajuntament de Reus, els polítics de Tarragona també han optat per la via musical per tal de promocionar-se per les properes eleccions. I de fet la notícia ho ha aconseguit, ha tingut bastant de ressò aquesta campanya publicitària. Hi ha molt de debat a internet, hi ha certa gent que diu que aquesta campanya no els agrada gaire, en canvi hi ha altra gent que diu que aquesta campanya no els agrada gens. A nosaltres, que ens agraden més aquestes coses que un Big Mac al Miqui Puig, hem pensat que podríem buscar també un paral·lelisme per als polítics de Cambrils i triar un tema musical que els servís de promoció a les properes eleccions. I de fet els anirem anomenant, el que passa que hem anomenat només els grups que formen l'Ajuntament actualment. Els partits nous, doncs, com que som així de perfil drop, no hem pensat cançó per ells. I començarem per ordre alfabètic amb la C de Convergència i Unió i la cançó per promocionar la Mercè Dalmau. I la Mercè, ai la Mercè. Un tema animat, com ell, això animat. Sí, sí. Anem a passar a escoltar el tema d'Esquerra Republicana i és un tema del compositor Jordi Savall, com no podria ser d'una altra manera. Una cosa tranquil·leta, però clar, si l'ha composat ell, què hem de fer? I per promocionar l'actual regidor d'Iniciativa per Catalunya Verds, que també es presenta, el senyor Salvador Matas, tenim aquesta cançó. No sé ballar reggaeton, ja t'ho dic ara, però la cançó es diu Me Matas, una cançó... Pel que fa al representant de l'Aplic, el senyor Macarrilla, hem pensat que un tema adient seria aquest. Buscar una mica un segon. Macarrilla, molt bé, sí senyor. Toca el torn ara del Partit Popular, que a Tarragona ja té cançó, però aquí a Cambrils també. I hem buscat una cançó per promocionar la Carme. Què millor que Good Karma, del Dalai Lama. Dóna relax, dóna tranquil·litat. I escoltem ja, per fi, sense cap més presentació, el tema que hem escollit per al Partit Socialista de Catalunya. Más, te quiero y quiero más de lo que tú me das. Regálame un beso y no te arrepentirás. Te quiero y quiero más y no te olvidarás de mi cama. I divendres que ve arriba a Cambrils el rei Carnestoltes.
I amb aquesta arribada es dona el tret de sortida d'aquesta festa coneguda com el Carnaval. Sí, una festa molt absurda que jo no acabo d'entendre, en la que tios molt respectables, amb la seva feina i la seva família, es disfressen de tia i li foten mà a tots els seus amics. Exacte, i per no parlar de les ties que se vesteixen també com a professionals. Quan dius com a professionals, què vols dir? Infermeres, secretàries... No, professionals vol dir... I la matinada del passat diumenge es van celebrar la gala dels Oscars, els premis que són els Oscars del cinema. Però què vol dir això? Home, què vol dir? Vull dir, si els Goya són els Oscars espanyols, si els Grammy són els Oscars de la música o els Emmy són els Oscars de la tele, doncs els Oscars són els Oscars del cinema. Bueno, si ho mirem així d'aquesta manera. Sigui com sigui, la disputa més important, la de millor pel·lícula, va estar entre 10 pel·lícules enguany, algunes de les quals són aquestes que anem a citar. La Red Social, una pel·lícula que narra la història del tio que va fer possible que nosaltres tinguem gairebé 150 amics al Facebook. L'inventor del Facebook, clar. Sí. Tenim també El discurso del rei, una pel·lícula en què s'ensenya a parlar correctament al rei Jordi VI, cosa que no li hagués fet falta si hagués sigut una mica més campechano. Exacte, i Cisne Negro, una pel·lícula sobre la dansa i tal, protagonitzada per la cada dia més guapa Natalia Portman, que per mi sempre serà la princesa Amidala. Ai, amígdala. Bueno, també tenim el film Origen, una pel·lícula de ciència-ficció molt interessant que parla de somnis que a la vegada estan dintre de somnis i que a la vegada estan dintre d'altres somnis. O sigui, una pel·li molt interessant però que s'entén menys que una Miss parlant de filosofia oriental. I l'última pel·lícula, Pa Negre. Però què dius? Si Pa Negre no estava nominada, home. Bueno, però com aquest any està guanyant tot, dic, potser també té possibilitats de guanyar l'Òscar. Però guanya on està representada, si no, no. Bueno, és igual. Tot això anem a dir que... Anem al sobre... And the Oscar went to... Però què dius? Però que no saps que... No, vull dir, a la gala diuen The Oscar goes to, i com que va ser diumenge, doncs dic The Oscar went to, perquè és el passat, saps? The when, però que si el programa és gravat, Pere, que és divendres avui, com ho saps tot això? Bueno, a veure, Dani, és que quan et tinc ensenyat me marxaràs a Intereconomia, tio. Tu no saps que jo tinc una tàctica molt famosa aquí, que és la tàctica Renfe? Ah, que va. Doncs així és molt fàcil, mira. And the Oscar went to... El discurso del rei. Temps ara pels esports. La ciutat turca de Mersin organitzarà els Jocs del Mediterrani de l'any 2013. Merci per la informació, però jo pensava que aquí parlàvem de les notícies més aclamades del Camp de Tarragona. No sé què ve això. També pensava que parlaries de la mitja marató una setmana més. Sí, el que passa és que després de córrer 21 quilòmetres és un tema que ja em té una mica cansat. I, de fet, he triat parlar d'això de Mersin perquè la seva principal rival era Tarragona, la nostra capital. Què en dius ara? Que els turcs ens han robat els Jocs Olímpics del Mediterrani? Sí, senyor, sí. Vaja, ja està bé la broma, home, què passa amb aquesta gent? Ens roben els fruits secs, bueno, la venda de fruits secs, els turisme de sol i platja, el Guti del Real Madrid, i ara a sobre ens passa això? Sí, tio, sí. Estan així els turcs. Bueno, i em sembla que el millor que podem fer per contrarrestar aquest disgust tan gran és pillar una bona turca. Que coneixes alguna, tu? No, no em refereixo a una persona de sexe femení que resideixi encara, sinó una borratxera. Ah, vale, així encara. I tot seguit, la informació del temps. És temps de disbauxa! I això és tot per avui. Si volen continuar desinformats, escoltin aquesta nit a les 9 el Desinformatiu, al 90.0 de la FM. Nosaltres tornem la setmana que ve a la mateixa hora, possiblement amb alguna de les notícies més importants de l'actualitat de les comarques de Tarragona. Tinguin una bona setmana de Carnaval. Bona tarda i benvinguts al primer espai d'actualitat del món que es grava 5 dies abans. Un programa que no enterra sardines. No, però que en canvi sí que fa plorar i no precisament de riure. Titulars i comencem. En aquesta setmana, que és blanca pels nens i negra pels seguidors de l'Arsenal, parlarem de temes multicolors. De color marró, la cagada que vam fer la setmana passada.
De color verd esperança, la desaparició del canal Intereconomia. De color rosa, l'aparició del nou canal Divinity. De molts colors, el Carnaval de Cambrils. De color cafè, l'obertura d'una botiga Nespresso a Reus. I de color grana, l'aniversari del Nàstic. No canvieu de canal, sinó el Pere i el Dani ho tindran molt i molt negre. I comencem el programa d'avui amb allò que professen Mickey Mouse i Minnie quan van a missa, la fe de rates. Sí, és que la setmana passada en aquest programa vam cometre un error. Un error nosaltres? Això és més difícil que convocar un partit de futbol entre el Cambrils i l'Unió. Doncs sí, vam cometre un error perquè vam donar una notícia sobre un que es presentava a les eleccions a l'Ajuntament de Tarragona i que tenia una musiqueta i tot això, i per il·lustrar-ho vam dir nosaltres també volem recomanar músiques als que es presenten a l'Ajuntament de Cambrils. I vam fer això, mira. Sí, anem a passar a escoltar el tema d'Esquerra Republicana i és un tema del compositor Jordi Savall, com no podria ser d'una altra manera. Això ho vam anunciar al nostre programa de dimecres, però en l'informatiu d'aquesta cadena el mateix dilluns va sortir que el representant d'Esquerra Republicana a les eleccions municipals seria Jordi Fargas. Sí, i algú dirà que rucs aquest parell que fan el programa dimecres i hi ha una notícia dilluns i la caguen igualment. Doncs no és que siguem tan rucs, que sí, que ho som, però el que passa és que aquest programa el gravem divendres i divendres encara no sabíem la notícia nosaltres. Sí, i tot això han de tenir en compte que el Pere i jo som al periodisme, doncs el que Belén Esteban és, per exemple, a l'art abstracte. Home, doncs precisament no trobo que sigui gaire bona comparació, perquè Belén Esteban i l'art abstracte, veient la seva cara... Bueno, tens raó, potser no és una bona... Vols, diguéssim, Belén Esteban i la cultura? Sí, veus? Això sí, això està millor ja, Belén Esteban i la cultura. Bueno, doncs una vegada reconegut l'error, donem la benvinguda al Jordi Fargas a aquest programa i esperem doncs que l'ali bastant perquè el puguem treure bastant sovint. I parlant de Jordi Fargas, una notícia que de ben segur li agradarà. S'ha empatat Intereconomia. S'ha empatat, però quina manera de parlar és aquesta, s'ha empatat. Sembla que estiguis en un bar fotent a litrones. No es diu s'ha empatat, que s'han carregat, han eliminat. I a més, no se l'ha empatat, o no ho sé, a mi m'estranyaria més això que veure-te tu amb una corbata nova. En fi. Sí, com sigui, l'altre dia vaig anar a posar el gat a l'aigua i... El programa aquest de tele? No, si sembla doncs el meu gat que el vaig anar a dutxar. Doncs clar, el programa de tele, home. Vale, tu mires aquest programa o què? Doncs clar, el gat a l'aigua és un referent de l'humor nacional. Tothom que vulgui estar fent gràcies per la tele ha de veure el gat a l'aigua. Bueno, doncs tu mateix, jo el que havia sentit és que no és que s'hagin carregat la cadena, sinó que el que han fet és canviar la freqüència. Per tant, si tornes a resintonitzar la TDT, doncs els podràs veure. Ah, sí? Sí. Ah, doncs passo. Però aquest no és l'únic moviment televisiu d'aquests dies. No, perquè no sé si recordeu que fa unes setmanes us vam anunciar que CNN Plus deixava lloc a un canal de 24 hores de Gran Hermano i nosaltres el que vam fer va ser dir, doncs mira, nosaltres intentarem ajustar-nos al nou tipus d'audiència de la tele. Bueno, mireu el que dèiem. Però el que sí està clar és que si volem seguir gaudint de la nostra fama i el nostre desenfrenat ritme de vida, potser haurem de fer un plantejament. Doncs sí, precisament això és el que hem fet. Hem fet un plantejament i hem mirat de readaptar una mica aquest programa als nous temps. Més o menys la setmana que ve aquest programa serà una cosa així. Dani, tu vols dir que si fem això pujarem l'audiència? Home, no sé, jo crec que no, És que a mi molt no m'està agradant, però tot sigui per tindre més audiència. Jo ja tinc fugots i tot, em sembla. Per almenys al YouTube sí que ens miraran, perquè la gent guarrades per internet a buscar... Sí, no sé, jo quasi que podíem deixar córrer, Aquí no em toquis, que em fa pessigar, cabron. Para. Ai, xato! Tira! Doncs resulta que aquest canal no ha tingut gaire èxit i el canvien una altra vegada més donant pas a un canal femení que es dirà Divinity. Sí, sembla ser que el nou canal, el que va substituir a l'anterior, tenia encara menys audiència que l'original. Això és com si traguessin la TDCAM i fiquessin TV Reus. Nosaltres, en el nostre afany d'adaptar-nos a les noves tendències, també intentarem fer alguna cosa semblant al que facin en aquest canal. Sí, el que passa és que com que el Dani i jo no tenim gaire tirada entre el públic femení del perfil de Divinity, el que hem fet és buscar una presentadora més del seu estil. És aquesta. Estem segurs que triomfa més que el canal de Gran Hermano. I deixem de parlar de tele i parlem d'una cosa més interessant. Més interessant que la tele?
Doncs sí, això sembla, no sé per què, però incomprensiblement el passat cap de setmana la gent va deixar de veure Cine de Barrio i va sortir al carrer. I que hi havia al carrer, que no hi hagués a la tele. Hi ha Cine de Barrio. Doncs gent jove hi havia, per exemple. Sí, gent jove o d'esperit jove amb ganes de passar-s'ho bé i de fer molta gresca al Carnaval de Cambrils. I ho van aconseguir o què? Com van No ho sé, jo no hi vaig anar. Jo tampoc. I els més cafeters estan d'enhorabona perquè Nespresso ha decidit obrir una botiga a Reus. Home, d'enhorabona, d'enhorabona. Si el pobre Juan Valdés ha de vindre amb el ruc de Colòmbia fins a Reus, té por. Amb el ruc, tu sí que ets ruc. Bé, després de diferents mesos de negociacions entre les diferents capitals, finalment han decidit implantar la seva botiga a la capital del Baix Camp. El que no saben és que, clar, a Tarragona ja no quedaven locals, degut a que, clar, Ikea, Carrefour, Corte Inglés, estaven tots allà i, bueno, no quedaven locals disponibles. Des d'aquí li vull dir a la gent de Nespresso o de Nescafé que si el dia de la inauguració el George Clooney està molt liat i no pogués venir i necessiten un tio guapo, doncs que poden comptar amb mi. Amb tu? Sí. Com diria el George Clooney, and what else? Temps ara pels esports. El Club Gimnàstic de Tarragona compleix 125 anys i per celebrar-ho han convidat els intèrprets originals del seu himne, els Bububobs. Per què dius, home, no pots fer mofa del club poliesportiu més antic d'Espanya? No, si no estic fent mofa. Tu coneixes l'himne del Nàstic? Mira, escolta l'himne del Nàstic. Nàstic, Nàstic, crida l'afició. Nàstic, Nàstic, ets el millor. Canta Nàstic. Sona, no? La sento alguna vegada, no, l'himne? Doncs ara escolta la cançó de la sèrie de dibuixos animats Els Bububobs. Bueno, home, es pot dir que s'assemblen, no? Però d'aquí a dir que s'assemblen, però si s'assemblen més que Jordi Pazos i Talan Dusabayev. Són clavats. Home, però per dir que vindran els Bububobs aquí a la celebració tampoc no és per tant. I per què no poden venir? Per què? Perquè són uns dibuixos animats? No, perquè han de viatjar sense mai parar i al planeta Terra han d'arribar. I tot seguit la informació del temps. És temps de calçotades. I això és tot per avui. Si volen continuar desinformats, escoltin aquesta nit a les 9 al Desinformatiu, al 90.0 de la FM. Nosaltres tornem dimecres que ve a la mateixa hora, possiblement amb alguna de les notícies més destacades de la informació del Camp de Tarragona. Tinguin una bona setmana. Possiblement.